50 anys després de la mort de Franco, trobes que la Constitució està caducada? Era la millor possible en aquell moment? Després de l'eclosió a la transició, ha reviscolat o s'ha enfonsat la cultura valenciana? Hem assolit una escola pública, popular i valenciana? Finançament, sistema financer, fiscalitat, com ens han furtat la cartera? Tenim uns mitjans de comunicació propis o uns mitjans colonials? La democràcia hauria estat possible sense els moviments socials? Per a quan l'agenda feminista? Per a quan un pacte seriós que erradiqui les desigualtats i la violència de gènere? Mirarem de respondre a aquestes i altres qüestions en Viatge a la Transició 1975-2025, un cicle de tertúlies, debats i reflexió organitzat pel CEL amb el suport de l'Ajuntament de l'Eliana de setembre del 25 a març de 2026. T'esperem a la sala Almudena Grandes del Centre Sociocultural.